que som del Poruga. Us volia comentar que avui hem parlat de dansa, hem parlat de música, hem parlat de cinema, ens faltava parlar de llibres. Molt bé. Per això us venim a presentar aquest Esa pieza que no encaja, que no és altri que Santi Balmes, que fa una xerrada amb David Escamilla al llarg dels 25 anys de la història del compositor i cantant de Love of Lesbian a través de diferents cançons. Jo em quedo amb Universos Infinitos, aquí cadascú pot triar. Club de fans de John Boy. També. Bueno, és que són unes És quantes, bona. Sí, és bona. Ens agrada. Doncs això, és un d'aquests llibres que és una conversa tal com raja, que el mateix Santi Balmes defineix com un exercici de pornografia emocional. Si no voleu llegir-vos el llibre, que sapigueu que 1 i 2 de novembre està al Razzmatazz. I si no, aquí teniu aquesta conversa. ¿A que no sabes dónde he vuelto hoy? Donde solíamos quitar. Santi, estem en un món absolutament estandarditzat. Sembla que el guai és ser estàndard, ser normal. Tu has fet tota la vida, has intentat fer tota la vida, amb totes les conseqüències, el que tu realment volies, no? Allò de la pieza que no encaja, hosti, no acabo d'encaixar, però vull anar a la meva bola, no? Vull fer el que jo crec, no? Sí, correcte. Ha estat un procés llarg, vital, un camí que a vegades m'ha portat molts mals de cap, però al cap i a la fi, al final, penso que les particularitats més interessants de les persones són aquelles que són quan surts del redil, quan surts del ramat. O sigui, a mi el que està passant darrerament, jo que sé, per exemple, amb algunes produccions musicals que estic escoltant, doncs que tot està molt homogenitzat, cantants que no saps realment, l'autotune els ha posat Hi ha tots més en una... autotune o hi ha més condició humana? Sí, ens estem autotunejant en tots els aspectes de la vida, no? I al final, aquest qui és? Tal o Pasqual o sé què? Perquè sembla... Ens confonem quasi, no? Sí, sembla la mateixa cançó, el mateix cantant i el mateix productor. Hay días que una canción que habla de ti le gusta a todo el mundo menos a mí. Tu t'has passat 25 anys fent cançons, compartint-ho amb el teu públic, concerts, etc. I tot era fer, no? I aquesta mirada enrere que proposem en el llibre és una manera de dir, ostres, vaig a pensar què he fet. Perquè parlem molt, per exemple, del mètode creatiu. Sí que el que intento és parlar de les diferents maneres de poder atacar un procés creatiu, sigui des d'un canvi d'instrument, sigui des de trobar l'espai, el lloc adequat, sigui des de tenir en compte el fracàs i també el factor error com a potencial també clic per un possible viratge de cap on anaves i també està molt pendent dels errors. Hi ha diverses coses que al final acabes descobrint i som bastant partidari de començar a potinejar amb altres disciplines de les quals tu no estàs academitzat, perquè segurament faràs quelcom més creatiu, més original que algú que li havien dit a la seva universitat això no es podia fer, aquest contraplano no es podia fer. Vull dir, per exemple, parlant d'això, m'encantaria fer un curtmetratge perquè com que no tinc ni la més remota idea i només seria instint... Ho faries molt diferent. Ho faria diferent segur que un altre es portaria les mans al camp. Todo nos sobra, desnudos con piel de verdad. Recibiste la señal, los irrompibles ya han vuelto a regresar. Jo crec que ens agrada parlar d'algunes coses com d'una manera bastant intensa, que coincidim amb això i que som com bastant espontanis els dos, extrovertits, i que potser aquella cosa que és la repressió que tenen algunes persones a vegades de plantar-li cara a segons quins temes no existeix. Exacte, és tal com raja. Tal com raja, exacte. Bueno, al final, per parlar de creativitat, has d'afrontar-ho des d'aquesta actitud, no? És un llibre que no podria ser mai repetit, d'alguna manera. O sigui, si tornéssim a quedar, doncs sortiria un altre, a partir d'unes altres cançons surten unes reflexions diferents, i això és aquest factor atzar de la conversa és el que sempre m'ha interessat. Se creería que mi vicio es lamer tus sombras, pero solo lo hago cuando no me ves. Yeah, yeah. Hi ha una assignatura pendent sempre per tu, que és el català.
Sí. Parlen d'això, els idiomes i les cançons. És un assumpte ja molt personal que tinc i de recerca de mi mateix. Ho estic començant a fer, estic començant a fer certes troballes que m'estan interessant i m'estan excitant i serà una manera de conèixer com gairebé arribar al roell de l'ou, perquè soc catalanoparlant. Es esa mezcla extraña al entrar en ti. Si fuera de mí, es tu piel. Tu faries aquest exercici de pornografia emocional al revés? M'ho he de pensar una mica. Ah, que sí? M'ho he de pensar una mica. Crec que has estat molt valent. Has tingut un parell de nassos perquè sortir al mig de l'arena, perquè a lo millor m'enganxi al toro, s'ha de tenir molt valor. Et felicito. Ho heu escoltat, saps? Em va portar a vendre. Qué bien funcionas, como recuerdo.